Bon dia i bon profit. Anem a preparar una paella de marisc. Vos presente tots els ingredients. Primer tenim l'arròs, l'oli per supost, el marisc, després la verdura, que jo li fique carxofa i ferradura, el caldo de peix, que ja el tenim fet, la sèpia, la tomaca i uns alls. Estem sofregint tot el marisc i ara ja li introduïm la tomaca. I també anem sofregint fins que estigui tot per ficar-li el pimentó. A continuació, després d'haver ficat el safrà, ja fiquem l'arròs ben repartit i sense menjar massa. I ja deixem que el caldo se vagi consumint i esperem. Bueno, pues este es el resultat final de la nostra paella de marisc amb verdura. Espero que estigui bona, jo penso que sí. Proveu-ho, vos va encantar.